Anem a fer una xicoteta roda de premsa per explicar un poc la campanya del veïnat de la casa del carrer Caixers 2, una campanya que portem conjuntament amb l'Assemblea de Veïnat en perill d'extinció. Jo soc Andreu Ginés, soc membre de Veïnat en perill d'extinció i al meu costat tinc a dos veïns de la casa que explicaran un poc l'estat actual i les seues circumstàncies. En primer lloc parlarà Jesús Arrue, que porta 15 o 16 anys vivint ací. Parlarà Teresa Ramon, que porta, si no m'equivoque, 60 anys vivint en esta finca, no en la mateixa casa, però sí en la finca. Bueno, pues me llamo Jesús Arrue, vivo aquí 15 años en esta finca. Bueno, yo soy hijo del barrio. Esta finca la ha comprado un grupo inversor que se llama Good Capital Investment. Nos están tirando a todos de nuestras casas. Entonces, pues queremos reivindicar el mantenernos en el barrio, porque además somos del barrio, nosotros hacemos barrio, los vecinos hacemos barrio. No tenemos opción de irnos a otro sitio, no nos queda más recurso que quedarnos en nuestra casa. Queremos quedarnos en nuestra casa, pero claro, nos están tirando. Vivo aquí ya 60 años y claro, y ahora pues me quieren tirar. Y ya que tengo yo 84, a ver yo dónde voy. Así que veremos a ver cómo quedamos. Els veïns i veïnes de la finca del carrer Caixers número 2 denunciem que la societat Good Capital Investment ha comprat la finca sencera i n'està expulsant el veïnat de 7 habitatges i 2 comerços. Manifestem que els veïns i les veïnes ja han cridat a totes les portes i de moment no han obtingut cap resposta. El veïnat ha fet tot el possible per trobar alternatives d'habitatge i no n'hi ha. No hi ha habitatge públic, no hi ha habitatge assequible al barri, i anar-se'n de Caixers 2 vol dir deixar el barri i possiblement també anar-se'n de la ciutat. Estan destruint una comunitat de veïns que porta dècades fent comunitat i donant vida a un edifici històric del barri. Aquest no és un cas aïllat, és la dinàmica repetida a Ciutat Vella i a tota la ciutat. No és només una lluita d'aquestes inquilines en concret per no quedar-se al carrer. És una lluita del barri contra l'especulació i la turistificació. El Pla Especial de Protecció, que està a punt d'aprovar l'Ajuntament, ja parla d'aquesta problemàtica i la reconeix. Manifestem que Caixers 2 es queda. El veïnat de la finca resisteix amb el suport del barri, amb el suport de veïnat en perill d'extinció i amb el suport de la ciutat, a través de la coordinadora entre barris. Anunciem, per tant, que continuarem amb les mobilitzacions fins tindre una solució per al veïnat. Per tot això, exigim la renovació del contracte de totes les inquilines per com a mínim 5 anys més amb un preu assequible. Exigim que les administracions es posicionen en contra d'aquest tipus de pràctiques especulatives i establisquen mecanismes per evitar-les. I exigim, en última instància, que les administracions públiques compren la finca Caixers 2 per a dedicar-la a habitatge públic, per garantir la vida digna de les inquilines i per preservar les comunitats humanes del barri. ¿Se ve guay o qué? Sí.